té en aquests moments dos grans reptes. Un, hem de valoritzar l'espai, li hem de donar més valor, hem d'aconseguir que sigui un referent turístic de la ciutat, potenciar-lo també com un espai educatiu, excepcional, promoure'l també perquè els olotins el gaudeixin encara més, també consolidar-lo com un espai on les associacions de veïns hi fan activitats, i per fer-ho ens sembla que hem de tenir clar que ens hi hem de comprometre una mica més tots plegats en la conservació i en el bon ús. Podríem dir que l'hauríem d'estimar tots plegats una mica més al Montsecopa si volem realment valoritzar-lo i potenciar-lo i creure'ns més que és un espai doncs, realment interessant. Això vol dir, perquè n'hi podem donar molt d'amor, però al final vol dir recursos i vol dir diners. I el segon repte que creiem que té el Montsecopa és que és bo que regulem els usos amb la idea que el volcà pugui acollir tots els usos i activitats que ens sembli que podem decidir entre tots, però també respectant uns llindars d'ús en tot l'àmbit de la reserva. És a dir, no tot és possible ni es pot fer tot doncs, concentrat en uns determinats moments. Aquests llindars són revisables cada any, però ens asseguren que conservem tots els valors del volcà. Són uns usos també, però, que ens permeten promoure el volcà i potenciar-lo, i en aquest sentit doncs, s'obre també la possibilitat que es puguin concessionar en aquest volcà serveis de restauració o també serveis turístics. Aquests són, per tant, els dos reptes que nosaltres com a equip de govern vèiem que calia assumir el parc, ja dic, per una banda valoritzar-lo i l'altra regular els usos. El document, però, que avui presentem al ple també inclou una primera classificació d'activitats i de regulació i de llindars. També inclou un procés administratiu a l'hora d'autoritzar activitats i usos, que també fins ara doncs, semblava que podia generar confusions. I al final també inclou aquest document un programa orientatiu d'actuacions de millora que ens sembla que cal afrontar. Pel que fa a aquestes actuacions de millora, creiem que no podem esperar més en millorar determinats aspectes del volcà Montsecopa. És cert que el context econòmic no ens hi ajuda, però no podem deixar a l'atzar o a la improvisació que aquest espai, doncs, la conservació i la valorització d'aquesta doncs, reserva natural. Amb aquestes normes, el Montsecopa ja no és de tots i no és de ningú. Assumim responsabilitat com a ajuntament, com a parc, i per tant, com deia, haurem de dedicar-hi esforços i recursos si el volem posar doncs, a l'alçada que ens sembla que es mereix. En aquest sentit, esperem que a final d'any puguem ja fer una execució, per exemple, darrere de les graderes del cementiri, i per tant valoritzem un espai de molt interès educatiu. Esperem que en poc temps podem ordenar els horts, que puguem millorar la senyalítica, que puguem millorar els accessos, que acordarem amb el SIGMA un pla de neteja continu i efectiu, revisarem periòdicament el mobiliari, les tanques, bé, ens sembla que inclús a mig termini intentarem, si som capaços, de donar ús o més usos a la fortificació de Sant Francesc. Finalment, només dir com s'han fet aquestes normes. Aquestes normes s'han fet en principi per 4 anys i per tant revisables també cada any, però també revisables al final d'aquest període. S'han fet tenint principis o tenint molt present el principi de la llibertat dels ciutadans a poder gaudir d'aquest espai, però també el dret dels propietaris. Recordem que és un espai majoritàriament de propietat privada i, per tant, també garantint i regulant tot allò que pot posar en perill la seva conservació. S'han fet amb criteris de flexibilitat, per tant, són unes normes que ens permeten que es puguin anar adaptant en el futur i també que es puguin adaptar si en un futur hi ha un pla especial en aquest volcà. I finalment les hem fet consensuades amb el consens, amb el parc, consensuades també amb la principal associació de veïns, amb Sant Francesc, que també ens hem informat i els hem explicat, i també amb reunions amb els propietaris del volcà Montsecopa. Ens agradaria molt també comptar amb el consens de tots els grups municipals i, com deien, les properes setmanes continuarem fent aquest treball d'explicar-lo
a les altres associacions de veïns que no participen directament de fer-hi activitats, però que també ens sembla que és important que les coneguin, i igualment doncs, al ser una aprovació inicial, esperem que molts ciutadans, si ens volen fer aportacions, doncs les puguin fer.